Ja. Iolanda Bataller, que és llibretera, més d'editora i autora, o sigui que toques tots els pals, només falta fer la distribució, filla meva. Ja arribarà, ja arribarà. Ja arribarà. Amb la situació que tenim de distribució al país, ja arribarà. Ens has portat per un tipus de llibre que és primer el còmic. Primer us he portat un regal. Aquest que portes aquí. Sí. Bueno, perquè com que sabia que parlaríem d'aquesta tria, i avui també hi havia la tria d'Astròligut, hi havia la tria dels llibres de Ponent, que feia l'amic Canosa. Qui són els d'Astròligut? Hi havia diferents tries. Qui ho sap, això, què és? Un digital cultural en català que fan les seves recomanacions per Sant Jordi. Sí, van, hi havia diferents i anaven compartint, però tot centrat en l'adult, i això que dèiem, no? Que no hi havia teatre. Sempre oblidem la literatura infantil i juvenil, i per tant, avui, a portes de Sant Jordi, aquest tercer volum de les aventures de Massa Gran, que felicitar Combel per l'atreviment, ja ho van fer per Nadal amb el primer volum i el segon volum, van ser dels més regalats per Nadal. Confiem que aquesta obraça que alguns de petits, no?, llegíem amb els avis o amb els pares, o, doncs també faci aquest camí per Sant Jordi. I poseu el rànquing també, home. I en el rànquing m'agrada dir dues coses. Una, perquè està molt bé això que heu fet. Hi ha molta gent que no ha llegit cap d'aquests llibres, o molt pocs. Llavors, pensant allò de que novetat és tot allò que no he llegit, per tant, això és meravellós per qualsevol persona que agafi la tria del quadern, perquè a més n'heu fet una altra, heu fet aquesta i heu fet la dels vostres crítics. I després, la frase de l'Aurora Bertrana... Bueno, els crítics és de les novetats, sí, no? Sí, sí, correcte, però també interessant. Molta recomanació. Exactament. I llavors la frase de l'Aurora Bertrana, que a mi sempre em commou, que és no em jutgeu sense llegir-me, que penso que qualsevol escriptora o escriptor, aquí tenim l'Adrià, doncs és el que demanem sempre més. I